L'Atlètic Balears es presentarà al derbi de diumenge després de fanqueixar la primera derrota de l'era Ziegue. L'1-0 arriba després d'una jugada grollera dels mallorquins. Pèrdua de pilota en l'inici de la jugada. Passadís de gala per a l'atac rival. Pliqué pot refusar el primer xut, però la pilota cau als peus de Pol, que no desaprofita la segona. Era el minut 5 de partit. L'Atlètic ha aconseguit reaccionar. Ho ha fet en una acció d'estratègia que també ha deixat ben retratada, la defensa del Sabadell. David Prieto aprofita la cadena de desbarats per fer l'empat a un. El conjunt de Ziegue ha estat molt espès i poc intens. Així, en el temps de descompte del primer acte, arriba el 2-1. Marc Fernández supera amb aquest xut creuat el porter Pliqué. A la segona part, l'Atlètic Balears ha tingut més possessió de pilota que no el primer temps, però no ha sabut què fer-ne. El Sabadell ha aguantat bé i ha tingut les seves ocasions per ampliar. El marcador, però, ja no s'ha mogut més. Al final, 2-1. Derrota de l'Atlètic Balears, que queda amb 26 punts i cau a la sisena posició. El play-off d'ascens queda ara a 2 punts.